José. Lo que voy a hacer es lo que sea, lo que hagamos.
Avui la democràcia s'ha de carrer. Avui la democràcia s'ha de carrer. I no és el Parlament, i no és el Parlament. Avui la democràcia s'ha de carrer. I avui la democràcia s'ha de carrer. I avui la democràcia s'ha de carrer. I no és el Parlament, i no és el Parlament. Avui la democràcia s'ha de carrer. I cap desnonament sense resposta! Cap desnonament! I cap desnonament! I cap desnonament! Cap desnonament! Cap desnonament! Sinó al servei del poble, que és a qui teòricament hem de representar. Per reclamar justícia, per reclamar que no hi hagi més desnonament, per reclamar que no hi hagi tant d'atur, que no hi hagi atur, millor dit, per reclamar sous dignes, per reclamar que no hi hagi fam a l'Àfrica ni enlloc del món, per reclamar dignitat. I precisament a Itàlia la radicalitat ha arribat fins i tot al punt que els manifestants han entrat al Departament d'Interior i li han pres foc. Llavors, per això, avui hem de cridar: aquí comença la revolució! Aquí comença! La revolució! Aquí comença! La revolució! Aquí comença! Republica,